Aquí sí m'apunta ja. A més de tenir dos campanars, la singularitat d'aquest poble és la seva carnisseria. Tot un referent al Rosselló. Els dos famosos carnissers, Christian Seguí i Thibaut González, són els antics propietaris. Avui és el Víctor Reinal que ha agafat el relleu. Després d'estudiar MatSup i MatsP, l'enginyer de formació s'ha convertit en carnisser per vocació. Mai hauria pensat fer això. I ara, a 30 anys, he tot canviat i ara estic tallant carn, trencar cuixos de bou. És més com una passió. No fas carnisser si no és per passió. És una feina bastant dura, bastant difícil, però tan maca. Apa, esmorzar! Una feina tan maca que sempre va amb el típic esmorzar amb l'equip. Cada dia és essencial, que si no, després no treballen prou ràpid. Tenim de menjar per treballar. Pel jove carnisser, aquest ofici permet un retorn als valors essencials. Avui no faria menys enrere, no. És massa bé i és essencial. És aquí que veus la base. Tens de menjar i tens de viure. Tens de menjar per viure. I si a més menges bé i fas bé a la gent, és encara més bé. Bon dia a tothom. Bon dia, senyor Carmel. Aquí Víctor se sent totalment realitzat, sobretot perquè li agrada l'atenció al client. Veus de nen que és aquí, no salva aquest home. Tenir, si era pas aquí, com farien per menjar? Aquí tenen tot, sucissa, tenen costelles, tenen de tot, paté, molt bé. Si no, ho tindrien els vells. Venim a peu així, en 5 minuts estem aquí. 13 i un cèntim. Proximitat amb els clients i amb l'origen dels productes. Vedell d'enveig, porc del Vallespí o del Capcí, Víctor ja ha guanyat diversos concursos. Aquí tenim quatre especialitats, quatre anys. La salsitxa amb més pebre ha estat finalista als campionats del món de la salsitxa. No hi ha carnisseria sense una mica de fuet de casa. Tenim ben segur la botifarra catalana, la botifarra negra. Nosaltres hem tingut un premi també a Mortagne au Perche. I per fi el que fem de millor aquí és el pa de fetge amb una mica de festucs i de trompet de mort a dins, uns bolets molt gustosos. Tota aquesta gustosa història d'amor d'en Víctor per la terra catalana va començar a Bages, on el pare i el germà són productors de frutes i verdures. A 14 anys començàvem aquí a treballar al magatzem, a vendre les verdures. Per nosaltres és molt important de defensar la terra catalana, que sigui la verdura, la carn... Que sigui tot, que sigui bo i de qualitat. Visca la terra! Visca el país català! Visca la cultura catalana!